La Catalunya Central compta amb un nou operador de telecomunicacions, Vera, fruit de la fusió de tres empreses que porten 10 anys fent arribar la fibra òptica al territori. En formen part l'osonenca GoFone, que l'any 2022 va superar els 30 milions d'euros de facturació, Iguana de l'Anoia i Som, fundada al Bages. En un comunicat expliquen que han decidit unir forces per abastir el màxim de territori i seguir oferint connexions amb la fibra òptica pròpia, telefonia mòbil i fixa i també serveis d'energia, amb comercialitzadora i instal·lació de plaques solars per autoconsum a tot Catalunya. La companyia, amb seu a Gurb, a Osona, és de capital 100% català i compta amb un total de 180 treballadors i 7 botigues pròpies. S'inicia aquesta etapa amb una cartera de més de 50.000 llars i xarxa pròpia a 15 comarques, com ara l'Anoia, el Baix Llobregat, l'Alt Penedès, el Bages, el Moianès, Osona, entre altres. A més, i des de l'1 de febrer, disposa de cobertura a la major part de Catalunya, mitjançant altres operadors de xarxa neutra. GoFone va néixer a Osona el 2010 amb la voluntat de fer arribar la fibra òptica a les llars de la zona i seguir estenent-se pel territori. Per la seva banda, Iguana es va fundar el 2012 per un grup de joves enginyers a l'Anoia i va ser el primer operador que va començar a desplegar la fibra òptica a Igualada el 2014. Per últim, Som Fibra va ser una operadora d'internet i telefonia nascuda a principis de la dècada dels 2010 a la comarca del Bages, però a finals de 2021 ja va ser adquirida per GoFone.